Doncs bé, la taula rodona d'aquest curs dels nostres hàbits de consum estarà formada pel gerent de Cirusa, el senyor Armengol Grau, l'Albert Vilalta, el director d'Assumptes Institucionals i Industrials de Coplanta, i l'Elvira Vidal, la consellera de Contractació, Capacitats Diverses i Benestar Animal a l'Ajuntament de Tarragona. I doncs bé, per als que ens heu seguit aquest matí, sabeu que avui hem estat parlant de quins efectes té el nostre consum en el planeta, i és evident que davant l'emergència climàtica actual, i ja ho hem vist aquest matí, és necessari fer un canvi tant a nivell empresarial, a nivell legislatiu, com canvis que podem fer nosaltres mateixos en el nostre dia a dia, que de vegades ens semblen petits gestos, però que poden tenir un gran efecte. I construir entre totes aquest canvi de mentalitat. Ja hi havia gent que ja havia fet aquests canvis, amb actiu que arriba a aquest punt potser per donar-nos en compte totes, però bé, com a mínim és el que ho fem, i per això crec que aquest matí de moment ha sigut molt productiu, perquè hem donat opcions i hem plantejat hàbits i hem conegut alternatives que totes podem assumir, i s'ha parlat sobretot de la quantitat de residus que generem, ja sigui en l'alimentació, l'etiquetatge, no? Hem parlat també una mica de tèxtil, etc. Hem parlat de l'oci, tot hàbits del nostre dia a dia que generen residus. I què passa amb aquests residus que generem? Doncs és una mica on volem entrar ara també amb aquesta taula rodona, i per això primer li passaré la paraula a l'Armengol Grau, el gerent de Cirusa, per a que comenci la seva exposició. Com vulguis. Molt bé, doncs primer que res, moltes gràcies per convidar-me. Irònicament, moltes gràcies per convidar-me en aquesta hora a fer la meva xerradeta. Mireu, ja que no puc fer la presentació quasi gairebé, millor. Primera qüestió a títol de reflexió. Vam entrar en un club que es diu Europa, que té unes directives comunitàries. Les directives comunitàries, suposo que ho sap molta gent, no afecten els ciutadans, afecten els estats. I l'estat ha de, diguem, traslladar aquesta normativa al seu marc legal. Primera reflexió. L'estat espanyol és el que més directives comunitàries incompleix de tota Europa. Això és el primer. Després, una cosa que ha sortit avui i no he pogut connectar tot el rato, però que m'ha semblat interessant. Quan tenim un problema, li fotem una llei. Ja està, ja hem acabat, tu. Ho arreglem fotent lleis. Fotem una altra llei. Jo crec que la llei que no has de fer complir no la fiquis, perquè si no tens un problema. I torno a repetir, vam entrar en un club que té uns estàndards ambientals molt alts. Té estàndards ambientals inclús de país ric. I probablement nosaltres no ho som tant. I una primera reflexió molt senzilla, fixa't que sempre últimament anem creant unes paraules que es van posant de moda, no? Empoderament. Gran paraula. Però és que els ciutadans tenen drets i obligacions. I des del punt de vista dels residus és qui contamina paga. Us sona? A mi em sembla molt bé carregar-li les culpes als industrials, que posen embolcalls i posen així. Però jo, quan surto a comprar, prenc decisions de compra. I sóc jo el que contamino. No és el meu ajuntament el que contamina. Sóc jo, el ciutadà. Posteriorment, el 2018, apareix una modificació de la Directiva 2008, Directiva Marc de Residus, en la que treu el concepte de responsabilitat ampliada del productor. Però és la segona derivada. El que està dient és, productor, quan poses una cosa al mercat, has de vigilar què poses al mercat en funció de si serà més o menys retornable a l'economia circular. Torno a repetir, el responsable sóc jo. Quan surto, prenc decisions de compra. Una altra cosa és el que ens ajuden o no ens ajuden les marques i, diguem, els estils de vida que tenim. Tenim un estil de vida, també ho deia la Cristina, em sembla que m'ha semblat molt interessant, els cultivis eren de flix i, efectivament, pràcticament no generaven residus. Llavors, no hi havia pràcticament residus. També és veritat que hi havia molt poc plàstic, però era una economia totalment diferent a la nostra. Però en la nostra tenim una economia que està basada en la comoditat. Nosaltres som còmodes. Llavors, ens costa molt trencar aquesta comoditat.
I pensem una cosa, que nosaltres tenim un gran problema, i és que estem en ple canvi climàtic. I encara que ens sembli que no, tots els nostres costums afecten el canvi climàtic. Per exemple, quan va haver, perquè les notícies avui en dia passen molt ràpid, quan va haver l'aforat de la capa d'ozó, que ja ningú en parla, com sabem com està el forat de la capa d'ozó? Es tanca? Està obert? Continua igual? Ja no en parlem. Però sí que es va identificar quins productes afectaven a la capa d'ozó, que eren uns productes fluorats. El gran problema que tenim ara és que el CO2 i el metà el generem anant a la feina, el generem anant de vacances, agafant un avió, el generem calentant per la calefacció de casa. A qui li fotem la culpa? A les marques comercials o a la nostra activitat i la nostra manera de viure? Que fins ara era baratet. Per què? Perquè no pagàvem CO2. Hi ha gent que diu que d'aquí uns anys la nostra declaració de renda serà la declaració de renda del CO2. Entens? O sigui, nosaltres direm, bueno, jo quin cotxe tinc? Quina eficiència energètica té casa meva? Quants desplaçaments faig al cap de l'any? On vaig de vacances? Tinc segona residència? I aquest serà el nostre balanç fiscal en funció del pagament del CO2. Llavors, vull dir que la cosa és fotuda i tenim moltes vegades el costum de pensar, bueno, això serà d'un altre. Això ja vindrà a l'administració pública i ens ho arreglarà. Si abandonem coses en el bosc i l'embrutem, és una qüestió cultural. És cultura. Vull dir, si no som capaços de nosaltres mateixos fer, diguem, reflexions que millorin la relació amb el nostre entorn, no li reclamem a l'administració pública que ho faci. És com aquell que diu, no, jo embruto perquè així dono feina als escombradors, la gent que escombra. Vull dir, home, és una reflexió d'un poc baix nivell intel·lectual. Després, canviant una mica de tema, i per sempre entrar en aquest debat així poc provocatiu, llenguatge. Jo fa molts anys vaig donar una xerrada a l'URB que es titulava Llenguatge científic versus percepció social. El nostre sector, el sector dels residus, i el sector inclús del medi ambient, té molt poques barreres d'entrada. Si estiguéssim parlant de pediatria, aquí hi haurien pediatres. Però no per elitisme, sinó per especialització. I, en canvi, en el món dels residus, tothom és capaç de dir la seva. I a vegades no sap el que diu, o com a mínim és poc rigorós. Per exemple, algú entén perfectament el que vol dir sostenibilitat? Sostenibilitat des del punt de vista tècnic, científic. Hi ha molta gent que no entén el concepte de toxicologia o tòxic. Un exemple, en el Mar Muerto no hi viuen peixos o hi viuen molt poquets per la concentració de clorur sòdic. I en el nostre ens hi banyem. Hi viuen peixos. Abans salàvem, abans que parlàvem de fa temps, abans salàvem, encara se sala, el bacallà com un element de conservació. I el clorur sòdic és un tòxic. Per tant, i d'aquests exemples en podíem treure molts. Per exemple, què és una activitat sostenible? Avui n'he vist alguna. Llegir un llibre és sostenible? Com el llegeixes? Amb la calefacció de casa posada? Estàs a fora? On estàs exactament? Per una qüestió sigui sostenible, has d'haver avaluat la petjada de carboni i el cicle de vida. Diguem, s'anomena rigor tècnic o rigor científic. Vull dir, moltes vegades som capaços de col·locar adjectius a coses que no s'ajusten realment a la norma tècnica o a la norma científica. Llavors, això el que volia explicar. La directiva 2008 treu un concepte que és molt divertit, que li diu la jerarquia de gestió dels residus, que comença amb la prevenció i acaba amb l'abocador. Això és pur sentit comú. Ens ho ha de dir una norma? Que el millor residu és aquell que no es genera? Si no ve una norma i ens ho diu, no ho farem? Per això us deia que el tema de les normes és complicat. Llavors, sota el meu punt de vista, i acabo la meva intervenció, quan jo vaig a comprar, segons el que compri, com ho faig? Quan arribo a casa, si separo millor, si no separo. Si quan vaig agafo tot de casa i ho porto al contenidor, ho deixo a terra o ho deixo correctament, tot això és cultura, purament cultura.
que és on ha d'anar dirigides les campanyes de comunicació i sensibilització ambiental. Quan una cosa ha entrat a un contenidor i ha caigut a dintre, clac, és tecnologia. I la tecnologia no n'entén de política. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Armengol. Ja ens han sortit un munt de preguntes i ja has obert molts temes que podem debatre, però abans li vaig fer la paraula a Albert Vilalta, el director d'Assumptes Institucionals i Industrials de Coplanta, perquè faci la seva presentació. Així que endavant. Sí, hola, bona tarda, Núria. Moltes gràcies per convidar-me també aquí en aquestes jornades tècniques tan profitoses i tan recurrents cada any, tan interessants. Jo vull treballar una mica, vull treballar una mica el concepte d'economia circular i primer presentaré una mica en què consisteix el nostre projecte, que està emmarcat, diguem-ne, en aquest concepte d'economia circular, i després faré una segona part, diguem-ne, d'unes petites reflexions per llançar-les aquí a debat. L'economia circular, nosaltres com a societat volem arribar al residu zero, es parla molt de l'economia circular, que al final això es tracta de que no sigui lineal, que no hi hagi residus i que tot estigui dintre d'un cicle. Llavors, és veritat que hem de reciclar molt, moltíssim, i ara estarem potser a un 40%, per exemple, hem d'arribar al 65%, al 70%, seria un gran èxit. Sempre hi haurà una part, diguem-ne, que serà difícilment reciclable. Llavors, el projecte Ecoplanta agafa aquesta part no reciclable i fa un reciclatge, fa una valorització material d'aquesta part no reciclable, que ara va als abocadors, i llavors fa un reciclatge molecular, que en diem, i transforma aquesta matèria, la transformem en metanol. Metanol és un alcohol d'un carboni, diguem-ne que és el producte bàsic per la indústria química per fer altres productes. És a dir, agafem el residu no reciclable i llavors agafem aquest residu amb un procés de temperatura i pressió determinats, sense combustió i sense oxigen, descomposem les molècules i després netegem aquest gas de síntesi que hem generat de les coses que no volem, així que fem un petit residu secundari, un 5%, i llavors, finalment, amb uns catalitzadors, tornem a unir les molècules per fer aquest alcohol, aquest metanol. Per tant, del residu en fem un metanol que ens permetrà fer un etanol, que ens permetrà fer un etilè, un polietilè i un plàstic. Per tant, d'un plàstic vell aconseguirem fer un plàstic nou. No un plàstic reciclat, sinó un plàstic nou. Aquest és el projecte Ecoplanta, és molt innovador, és el segon a Europa, el primer a Europa en aquests moments. En el món n'hi ha un parell ja en marxa i suposa, diguem-ne, tancar el cercle de l'economia circular. Nosaltres insistim molt que això, diguem-ne, nosaltres ens posem a la cua del reciclatge, s'ha de reciclar molt i moltíssim, tot el que s'ha dit, però aquesta última part del procés nosaltres l'agafem i la tornem a ficar circularment. Per tant, nosaltres, el projecte Ecoplanta, el que fa és tancar el cercle de l'economia circular. I això, en aquest sentit, és una molt bona notícia i esperem, diguem-ne, que aquesta solució que és tan innovadora es vagi extenent. Aquest seria una mica el que és el nostre projecte, que està ara en marxa i que esperem que en un any i escaig podem començar a construir. Dit això, com que el tema que em veu suggerir va ser els hàbits de consum, diguem, com dic, els hàbits de consum són molt importants per aconseguir aquest primer bloc de l'economia circular, que és el reciclatge. Doncs, em vaig permetre el luxe de llançar una petita enquesta, diguem-ne, fa una setmaneta, amb 13 preguntes que vull comentar aquí. Jo vaig pensar, com a hàbits de costum, anem a veure què fa, com es comporta, diguem-ne,
al meu entorn. No sé qui l'ha contestat, però evidentment és gent que coneixo, que coneix gent que conec, 2 o 3 línies, però no més enllà. No? Llavors em surten una sèrie de preguntes interessants. Per exemple, a la pregunta si recicles totes les fraccions, el 50% recicla algunes fraccions sempre. I el 38% totes sempre. Aquí la primera reflexió és dir, home, el 50% algunes sempre. No anem bé. Hauríem de millorar això clarament. No? I aquí en les causes surt la paraula, preguntàvem, i si no recicles, per què no ho fas? No? Surt la paraula mandra un parell de vegades, l'espai de la cuina surt també, la família no ho fa o que l'orgànica fa pudor. No? O sigui, tothom pot tenir una petita excusa per no fer aquest petit esforç que s'està comentant. Després, hi havia un parell de preguntes. Coneixes el concepte petjada de carboni i coneixes el concepte d'economia circular? Aquests conceptes són coneguts. Això és molt positiu, 75% coneguts i 85% en el segon cas. Per tant, la gent sap el que és l'economia circular i la petjada de carboni. En quant als aliments, el 52% de la gent compra productes de proximitat i el 38% de vegades. Aquí aquests comportaments potser tots aquests tenen marge de millora. Després, aliments de temporada, el 61% sí i el 38% de vegades també. I després una altra pregunta era el coneixement dels tipus de plàstics que fem servir. Hi ha hagut alguna ponència molt interessant en aquest aspecte, però la gent en general no sap, diguem-ne, quina diferència hi ha entre un PET, un PVC, un HPA, i això és important, extendre aquesta cultura d'aquests diversos materials de plàstic que ens permetran després tenir un comportament més adequat a l'hora de reciclar. Després hi havia una pregunta que era: si has de viatjar, procures triar l'opció menys contaminant? Doncs el 41% no hi pensa. I el 38% tria l'opció del desplaçament més ràpid. I la següent era si estaries disposat a limitar els teus viatges en avió a 1.000 quilòmetres a l'any. És a dir, un viatge a París. I el 55% diu que sí, que estaria disposat a limitar-se aquests viatges. Tenim en compte que un avió, per exemple, un avió a Nova York, consumeix 70.000 litres de querosè. Per tant, són comportaments, diguem-ne, que podem evitar, limitant-nos nosaltres mateixos certs desitjos que volem o certes coses que volem fer. Sembla que la gent estaria disposada, diguem-ne, a fer aquesta limitació. I finalment, la pregunta sobre la consciència ambiental. La majoria de gent, el 65%, diuen que tenen consciència ambiental i actuen en conseqüència, que en el seu entorn també, però la percepció que es té en general de la resta de la gent, que no és del teu entorn, és molt negativa. O sigui, el 78% pensen que al món no hi ha prou consciència ambiental. He volgut fer aquest petit exercici per veure com es comporta, diguem-ne, i amb quines condicions, diguem-ne, estem disposats a comportar-nos en un cert entorn, que seria el meu. I llavors, a partir d'aquí, doncs, tot això va molt lligat, diguem-ne, hi ha un tema que jo penso que és molt important en els hàbits de consum, que és la informació. Sabem moltes coses, però que no ens interpel·len, potser que no ens afecten.
hauríem de saber quins percentatges de reciclatge tenim al nostre poble, a la nostra ciutat. M'agradaria, o sigui, no sé per què no posem a l'entrada del poble, diguem-ne, quin percentatge, un marcador que hi hagi, quin percentatge de reciclatge hi ha en aquest poble, quina és la qualitat de l'aire, tot el tipus de comportaments que a nosaltres se'ns demana que fem, que també tenir informació de com està anant això a casa nostra. No? Jo penso que això de la informació és molt important perquè a vegades tenim molta informació general, diguem-ne, que ens fa com soroll, i la que ens interpel·la directament de com et comportes tu, diguem-ne, doncs no la tenim, no? I això ens cobreix una mica per no fer les coses correctament. I llavors, finalment, jo penso que hi ha unes preguntes, hi ha les grans preguntes que no volem respondre però que realment sabem la resposta. La primera és el que jo deia, si tenim consciència ambiental. Volem respondre que sí, però potser la realitat dintre nostra és sí, però avui haig de fer això i ho faig per la directa. No? La segona pregunta és, i això potser va per les generacions potser més joves, si és culpa a les generacions més grans, si és culpa als grans d'arribar on hem arribat i quin món ens han deixat. I, per tant, que ells ho han d'arreglar. O sigui, gent jove que digui, mira, això està fet una merda, però això ho heu muntat vosaltres. Aquesta és una reflexió que tenen part de raó, però és una cosa de tots i tampoc penso que tinguin raó. I, finalment, en aquest aspecte, si degut a tot això, hi ha gent que ha tirat la tovallola perquè el problema és massa gros i el que jo pugui fer no és important. Això és el del Capità Enciam, dels petits canvis són importants, però en qualsevol cas, a vegades molta gent li sobrepassa el problema i diuen, pel que jo puc fer, ja no ve d'aquí. I això també és una cosa amb la que hem de lluitar. Això és el que jo volia dir. Moltes gràcies, Albert. Molts temes més hem tractat ara. I ja per acabar amb aquestes primeres exposicions, li passo la paraula a l'Elvira Vidal, la consellera de Contractació, Capacitats Diverses i Benestar Animal a l'Ajuntament de Tarragona. Elvira, quan vulguis. Bona tarda. T'has deixat una cosa, Núria, i és que també porto Parcs i Jardins i una mica Albert Urbà. Perdona. I és una mica la connexió de la meva ponència. Bona tarda a tothom. Als ponents, gràcies, i als oients. També a la Fundació per organitzar aquesta jornada que em sembla molt productiva. Bé, no sé si començo amb la meva ponència o ja interpel·lar els ponents que m'han precedit. Us explico una mica. Jo soc de Lleida, em sento molt apegada a la terra i soc jurista. Em sobta molt que parlin de directrius comunitàries que sí, interpel·len els estats membres de la Unió, però sobretot els ciutadans. És tota una filosofia de vida que hi ha darrere de les directrius. I sí, com a jurista diré que quan una norma surt al mercat, normalment neix obsoleta, perquè la realitat sempre és més àgil que tots els parlaments del món mundial que estan produint normes contínuament. Som uns antiquats. Quan la llei veu al mercat, ja està passada de rosca, ha quedat obsoleta. Han sortit uns altres principis, com per exemple el principi de que contamina paga, que està totalment en crisi. Això significaria que si puc pagar les sancions, puc continuar contaminant? No, no és així. Les sancions haurien de ser tan bèsties que haurien de dissuadir a ningú de fer les coses malament. Però no per la sanció, sinó inclús per vergonya. I aquí em sorgeix una cosa molt bàsica, no? Tothom parla de nosaltres, Voltaire deia que nosaltres no tenim la terra en dipòsit pels nostres, no la meitat dels nostres pares, sinó que la tenim en dipòsit pels nostres fills. I també parlem, jo soc mare, de deixar un món millor pels nostres fills.
però potser ens hauríem de plantejar que també hem de deixar uns millors fills pel nostre món. I això es predica amb l'exemple. La meva iaia deia, les coses no es diuen, es fan, perquè quan es fan es diuen soles. I em sobta molt, m'ha agradat molt aquest qüestionari, Albert Vilalta, que deies ara. Potser una de les preguntes serien, sap o és conscient de quines conseqüències té pel seu entorn que vostè no recicli? Potser era una pregunta de qüestionari. M'ha agradat molt també el suggeriment. Per què no a l'entrada de les ciutats no surten els metres quadrats d'hort per família? Per què no? No sé, crec que durant la pandèmia, que l'estem començant a superar, han sortit problemes qüestions que en el dia a dia anem tan de pressa que ni ens plantegem. Qui no s'ha engreixat uns quilos durant el confinament? Ja som una societat de sobrealimentats, però jo crec que confinats encara ho hem sigut més. Tenim l'hàbit d'acaparar aliments, no? Pensem, una família que té 3 generacions. La meva àvia, que havia viscut una guerra i una postguerra, la una, ja estava nerviosa pensant què posaríem a la taula. Nosaltres a les 2 començàvem a reaccionar i els més joves a les 3 se n'havien donat compte que no havien dinat. Hi ha molt malbaratament alimentari. Vivim en una societat de l'opulència. Un altre fenomen que es dona a les famílies, quasi tots som monoparentals. El monodosi s'ha d'extraditar dels nostres hàbits de consum. Per què no anem amb el cistell? Per què no tenim horts més pròxims? La nostra canalla no saben d'on surten els tomàquets, la majoria d'ells. Pensem que molts països que estan explotant els horts de proximitat han comprovat que 1 metre quadrat de terra on practiquen la permacultura pot alimentar 2 famílies anualment, combinant planters d'hortalícies, herbes aromàtiques i que cadascú té la seva funció, sense tindre que utilitzar químics. Els horts petits són molt més productius que l'agricultura en massa, que bàsicament el que fa és exhaurir els recursos de l'aigua, la terra, utilitza productes químics i es dedica no al consum de proximitat i humà, sinó al consum de granges. Això vol dir blat de moro i altres tipus de cultius. A la natura no trobem monocultius. Tot creix barrejat perquè interactua. Bé, això és el que voldria transmetre a les generacions futures. També una altra cosa, practicar el mindfulness, l'alimentació conscient. Seure a la taula amb els teus avis, amb els teus amics, amb les teves parelles i fer que allò no sigui simplement un acte d'alimentar-se ni nodrir-se, sinó un acte de compartir. Extraditar de les taules tot el que no sigui aliments i estris per alimentar-se. Això vol dir tablets, portàtils, ordinadors i joguines electròniques. Practicar l'alimentació conscient. Veure que ara vosaltres en teniu molt de residus. Veure que hi ha alguns residus que més que residus són recursos. I com a consellera de Parcs i Jardins ho puc constatar. Tots els productes fruit de la poda són utilitzats a modo de compost i no són un residu, són un recurs. Defugir de consum antiresponsable, per no dir d'una altra manera, mirant l'origen dels productes. Al principi aquest que dèiem ara, que ha sortit diverses vegades, del bressol a la tomba. Què ha costat generar aquest producte? D'on ve? Quina petjada té? Quin envàs té? Ser una mica conscients. Acudir als mercats de proximitat, als productes de temporada. No solament per responsabilitat, perquè és que també són més bons. En fi, crec que hi ha molt d'exemplificant. Us donaré un exemple. L'Ajuntament de Tarragona, com altres municipis, prohibeix l'ús d'envasos, els gots d'un sol ús, a les festes majors i als actes públics. Però això es diu en el context on hi ha 30 treballadors públics i a sobre de la taula tenen les seves ampolles d'un sol ús de plàstic. És il·lògic. Nosaltres, els representants públics, els treballadors públics, com els pares,
tenim el deure de donar exemple. No pots demanar als altres el que tu no ets capaç de fer. Des de llavors es va presentar una moció, la van aprovar tots els grups i ja no hi ha ampolles d'un sol ús. Hi ha gerres d'aigua amb gots d'aigua, de vidre, reutilitzables. Un gest tan senzill pot evitar que en una sessió de plenari que dura 9 hores es generin 200 ampolles de plàstic d'un sol ús. I això és un gest molt senzill. És mirar amb una mica de suspicàcia i d'interès al teu entorn. És sostenible que una persona com jo, de 49 quilos, es traslladi amb un vehicle de 2.000 quilos cada dia anar i tornar per una sola persona? No cal haver fet un mestratge sobre sostenibilitat. És de pura lògica. Llavors, penso que això no va de buscar culpables, va de buscar responsables. I responsables ho som tots. Fins que pensem, fins que no extraditem aquest pensament de que esto no va conmigo, de no tinc lloc, no tinc temps. La meva professora de meditació em diu medita cada dia i quan no tinguis temps, medita 2 hores. Doncs això, apliquem-nos al cuento. És una cosa de tothom. No podem defugir, no podem dir que això és una cosa dels altres. I voldria acabar, m'he deixat més coses perquè, hi havia altres aspectes, no? Però hi ha unes paraules del Vandana Shiva, que és l'enviat especial de les Nacions Unides per al dret de l'alimentació, que afirma, en un estudi que va fer al maig del 2011, que l'agroecologia podria alimentar el món. De fet, el 75% de la producció alimentària prové de productors locals que practiquen l'agroecologia. La fortalesa que dona per una persona cultivar la terra i recollir el fruit d'aquell esforç no és solament un benefici alimentari, és molt gratificant a nivell personal. I ja us avanço que tinc un projecte que em té molt il·lusionada i és molt transversal, que el presentaré per obtenir fons de Next Generation, que és els horts urbans de proximitat, que puguis anar amb el teu cabàs, amb el teu cistell, a l'hort, parlar amb una padrina que és veïna i que ni coneixies, intercanviar coneixements sobre quin bitxo és aquell, intercanviar una recepta de confitura de tomaca i que no sigui solament el cultiu, sinó un lloc d'interacció, de cohesió, i que això es faci als patis de les llars d'infants, al pati del col·le, al pati de la universitat, als jardins on vas a passejar el teu gos, als horts accessibles de les entitats del tercer sector que atenen gent amb problemes de mobilitat o amb limitacions cognitives o sensorials, invidents, sords, gent que té Asperger, que té altes deficiències, perquè ens hem allunyat molt de la terra i hauríem de tornar a la terra. Aquesta és l'última reflexió que deixo sobre la taula. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Elvira. I bé, heu tractat moltes coses, moltes idees, per anar donant una mica, i una de les primeres qüestions que ens han sorgit i que crec que tots heu parlat una mica, és sobre la responsabilitat que tenim nosaltres com a persones a l'hora de consumir i en el nostre dia a dia amb els nostres hàbits. Però com a consumidores, el consumidor actual, una persona corrent del carrer, té actualment prou eines com per saber quins efectes té el que fa. Li demaneu que ho analitzi, però us volia preguntar això. Una persona corrent ara mateix té aquestes eines per valorar els efectes dels seus hàbits? I qui vulgui començar? Bueno, jo, si em permets, dues qüestions. I per respondre a la ponent. Mira, en el sector residus, les normes i les directives comunitàries van a horitzons molt llargs. Posaré un exemple. L'any 2020, la recollida selectiva obligatòria era del 50% i Tarragona està al 30 i pico. Per tant, que la norma queda obsoleta, et diria que dels 8 ajuntaments mancomunats només un complia, que era Vila-seca. Els altres no complien.
Ja no et dic que l'any 2017 la Unió Europea va enviar una carta a l'estat espanyol fent una llista de tot el que havia de complir. I, entre altres coses, havia de complir una cosa que es diu tarifa justa, perquè qui contamina paga i ha de pagar el just el que paga, no per fer una lectura tan rara de dir, bueno, si pago podré contaminar. Per tant, no és aquest, i ho saps perfectament, que no és aquest el concepte. Després, també s'ho ha dit, i jo crec que també felicito l'Albert perquè crec que ha sigut una iniciativa molt interessant aquesta enquesta, perquè a més posa de manifest bastantes coses que hem estat comentant. I efectivament hi ha una cosa que és molt interessant de la pregunta que fas, i és que avui en dia estem en el món de la informació, inclús en el món de l'accés d'informació. Estem en el món també de les fake news. Per això jo reclamava aquesta importància del rigor tècnic i saber discernir quina informació és real de quina no. Per tant, si una persona vol, pot trobar la informació. Que la comunicació i la sensibilització ambiental, que és un tema que amb l'Àngel hem discutit molt, s'ha de potenciar, estem tots d'acord. Arribarem a cultures, diguem, ambientals com els països nòrdics a través de l'educació, de la sensibilització, de ser gota malaia, explicant-ho. Però la iniciativa privada d'un individu, si vol, es pot informar del que vulgui. Una altra cosa, que també com jo crec que posa de manifest l'enquesta de l'Albert, sense dubtar del seu tractament estadístic, és que, diguem, hi ha molta mandra. Hi ha moltes coses que fem automatismes sense considerar els impactes que generem. No vull acabar, sinó dient una cosa també molt important, i és que, per exemple, els austríacs són uns fenòmenos fent una cosa que és la planificació del territori diferenciant les àrees de baixa demografia de les àrees d'alta demografia. No podem aplicar el mateix criteri a una zona d'alta demografia d'una zona de baixa demografia. Per desgràcia, estem distribuïts en el territori com estem distribuïts. A Catalunya vivim tots a la costa, i és on tenim l'alta densitat demogràfica, i a l'interior tenim baixa densitat demogràfica. Penseu una cosa, les grans concentracions urbanes són demandants d'aliments i d'energia. Són grans demandants d'aliments i energia. I, en canvi, tenen poc espai per conreu, i per això és important, de les hortes de proximitat que comentàvem, com els horts que hi ha als terrats, que són iniciatives que estan molt bé, però són iniciatives micro. I això és el que volia comentar. Moltes gràcies, Armengol. Ara l'Albert o l'Alvina, si voleu respondre també a tot el que ja ha comentat. Albert, si em permets. Sí? Bé, vosaltres sabeu que les polítiques públiques poden consistir en polítiques públiques de foment, educacionals, afavoridores i en polítiques administratives sancionadores, o que els juristes en diem de policia administrativa, que són sancionadores, sancions, bàsicament. Sabeu, per exemple, que el consum d'aigua va per trams. El primer tram té un gravament baixet, el segon tram el té més elevat i el tercer quasi bé és sancionador. Per què no es fa això amb els residus? De fet, ja s'està fent. Que sigui progressiu, que sigui un impost progressiu. Si tu generes de 0 a 10 quilos, pagaràs tant. Si en generes de 11 a 20, en pagaràs tant altre. Això és una progressivitat d'un impost. Per què no m'ha acudit fins ara amb això? No em val que l'estàndard sigui molt alt i que només un ajuntament ha aconseguit aquest estàndard. Si Vila-seca ho ha aconseguit, els altres també podem. I després, la llei d'urbanisme, la nova llei d'urbanisme, parla de ciutat compacta. Per què? Per afavorir la prestació d'aquests serveis, com és ara la recollida d'escombraries, perquè defuig del concepte de ciutat dispersa que encareix els serveis comuns, com és la neteja de vies públiques o la recollida d'escombraries. Per tant, ja estem adreçats. Simplement és continuar, perquè l'impacte sigui a nivell global, les accions s'han de realitzar a nivell local, a nivell micro. Les gotes fan una ona i moltes ones fan un oceà. Gràcies. Moltes gràcies, Elvira. L'Albert, si vol contestar també. Sí, jo volia fer una reflexió sobre
sobre el comportament, diguem-ne, una mica el que reflexava a l'enquesta, no? Dic, tens consciència ambiental i actues en conseqüència, si no... Però una mica jo el que vull alertar és a dir, a veure, jo tinc consciència ambiental fins allà on no canvio el que vull fer. O no canvio el meu viatge, o no canvio el meu cap de setmana, o no canvio el meu modus de vida, no? Llavors, és una consciència ambiental selectiva, no? Que es para fins allà on deixa de ser còmode, diguem-ne, el que tu estàs fent habitualment, no? I això, diguem-ne, ens interpel·la una mica a viure d'una manera diferent i més incòmoda, no? Jo ara, des de fa 2 anys, vaig amb un cotxe elèctric i molta gent diu, ui, no, perquè no té prou autonomia. Dic, ostres, m'haig de parar, m'haig d'estar 2 hores carregant, m'haig de planificar, haig de canviar la meva manera de viure. Mira, un dia vaig fer nit a Ripoll perquè no arribava a la Cerdanya. Ostres, doncs això té un canvi, diguem-ne, que molta gent no està disposada a assumir, no? I després també hi ha una mica... Jo admiro molt la gent que és compromesa i que gent que viu a Holanda i que ve aquí i no agafa avions, no? I agafa trens i està molta més estona i després té posicionaments sobre la carn determinats i tal. I a vegades molta gent diu, sí, està molt bé, però és que tu ets massa radical, no? I jo penso que hem de cultivar aquestes radicalitats i hem d'acompanyar aquesta gent que s'està fent la vida una mica més complicada, més incòmoda, que evidentment a la llarga és millor, no? Però no sé, inclús entre la gent jove, que si tens certs comportaments, els meus fills, és que aquest és un motivat, és un pringat perquè fa això, perquè fa allò. I no queda gaire bé, a vegades, tenir comportaments sostenibles. Tu dius que els tens, però tenir-los potser no queda bé, no? Llavors, jo penso que aquesta frontera personal de cada un, entre dir jo soc sostenible amb el que puc ser-ho i amb el que més incòmodo, començaria a ser-ho també, no? Moltes gràcies, Albert. Em veig que estem posant bastant la responsabilitat en les persones individuals sobre tot una mica el que passa. Parlem de sensibilització. Aquesta sensibilització, d'acord que vivim la ciutat de la informació, però en aquesta tasca l'administració pública i també les empreses imagino que tenen una responsabilitat. Volia saber una mica què en penseu sobre el tema aquest dels privilegis que no estem disposats a renunciar o les radicalitats. Potser és que encara algunes actuacions d'estes les veiem radicals perquè és massa difícil portar-les a terme. És a dir, veuen radical que vagis amb cotxe elèctric, potser perquè no està a l'abast de tothom encara, i aquí potser és el paper de l'administració que hauria de facilitar una mica les persones, perquè vivim en una societat que va a un ritme molt ràpid, una societat que per moltes persones és precària, estem potser responsabilitat, donar molta responsabilitat a la gent de peu. I des d'altres instàncies també es podria, crec, actuar, no? I potser no... a través de campanyes i així, i campanyes que potser de vegades en temes de residus, reciclatge, no sé si ho considereu així, que a vegades són una mica infantils inclús, com tractem a la gent, que potser es podria aprofundir una mica més. I si voleu respondre una mica a aquest popurri d'idees que us he fet, perquè he volgut recollir una mica del que diu cadascú. Qui vulgui. Armengol, el micròfon. Tens el micròfon apagat. Has d'obrir. Sí. Ara sí. Si em permeteu un segon, és que estava mirant una dada que, per no equivocar-me, la volia donar correctament, que, diguem, a veure si sóc capaç de trobar-la, perquè allò típic que quan la busques, diguem, no la trobem. Mira, us volia donar les dades exactes de l'inventari de gasos efecte hivernacle de Catalunya, estudi fet per Acció Climàtica a l'any 2020. Perquè, en el fons, si em permeteu,
el nostre comportament, insisteixo, o jo crec que sincerament estem en emergència climàtica. Mireu, ja ho he trobat. Aquest estudi, concretament, és l'estudi des de l'any 1990 al 2017 i està publicat al febrer del 2020 pel Departament de Territori i Sostenibilitat i concretament per l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic i es pot trobar a la seva pàgina web. Mireu, segons això, a Catalunya, i són dades recopilades i centrades l'any 2017, per tant, abans de la pandèmia, la indústria tenia el 31% de les emissions, el transport el 28%, l'energia el 15%, agricultura i ramaderia, perquè l'agricultura també té impacte, a l'11%, el residencial al 6%, els residus al 5% i els serveis en general al 4%. Perquè al final, insisteixo, si em permeteu, l'impacte que té tot el que fem, que no hi ha un impacte zero, igual que amb tot el carinyo del món, ja m'agradaria, però no existeix el residu zero, és un horitzó. Ens aplica el segon principi de la termodinàmica, allò que us deia de la dificultat de transmetre conceptes tècnics. La realitat és que tot el consum és una de les nostres activitats que afecta o ens acaba afectant en el medi ambient i que, per dir-ho així, la febre, la simptomatologia, la veiem en el canvi climàtic. I per això crec que, com deia l'Albert, ens hem de tornar radicals. Si no ens tornem radicals, sincerament crec que no ens en sortirem. I, efectivament, crec que és una actitud individual que hem de ser capaços de traslladar-la a nivell col·lectiu. Sí, moltes gràcies. No sé si l'Albert, Elvira, voleu comentar alguna cosa? Voleu afegir? Si no, si voleu us vaig traient més reflexions de les que estem aquí. Bueno, no, jo només dic que, bueno, el que deies, no? Aquí hi ha dos rols, el ciutadà, nosaltres, el primer, el superimportant, i l'administració, diguem-ne, que ens representa a tots, no? I que ens fa cooperar tots junts cap a un mateix objectiu, no? Llavors, en aquest objectiu, jo l'únic que vull remarcar que deia abans és que, hosti, que ens informin, no? Perquè a vegades no saps si vas bé o no vas bé, no? Potser arribes no sé, i et diuen que el consum mig d'aigua de la teva ciutat és 3 punts per sobre i procura estalviar o que realment, diguem-ne, doncs hi ha hagut un increment de desplaçaments i procura no desplaçar-te tant i anar més a peu. O sigui, fer informació que no sigui a cop del que diuen d'òmnibus, no? Diu, 3 cops a l'any enquesta ciutadana, patapam. I, bueno, hòstia, mira, anem bé per aquí, no anem bé per allà, no? Però si pogués ser una informació en continu, en dia a dia, d'alguna manera fàcil, no? Com la temperatura que fa, i si plourà, i si hi ha un embús, no sé què, si poguéssim tenir un tipus d'informació relativa que ens fes actuar a nosaltres o que ens interpel·lés a nosaltres a la nostra manera d'actuar, també seria una eina molt important que l'administració, diguem-ne, ens podria donar per fer-nos conscients, diguem-ne, dels nostres comportaments, no? Perquè a vegades, fins que no t'espanten una mica, doncs tu ho vas fent, no? I quan t'alerten les coses, doncs durant 2 setmanes llavors et portes bé, no? Doncs això, tenir-ho una mica així recurrent, no? Elvira, si vols aportar, ja que hem interpretat una mica l'administració pública i diverses coses. La veritat és que l'administració pública té les esquenes molt grans i cada vegada, sobretot les administracions locals, que són les més properes al ciutadà, ens carreguen cada vegada de més competències, l'Armengol ho deia abans, cada vegada els requeriments legals són més elevats i els recursos són més limitats. Hem de ser bons gestors
sobretot fonamentant les decisions administratives en dades, que és el que l'Albert preconitzava ara, les megadades, potser fins i tot tenim masses dades, i fer una governança participada entre ciutadans i altres administracions i empreses i gestors de lo públic, que no solament són les administracions. Crec que és una acció conjunta entre tots els agents, defensar el consum responsable, l'alimentació saludable i fomentar tots aquests valors que els objectius, els ODS, el 12 en concret, parla del desenvolupament sostenible de l'agenda local 2030 i la necessitat de garantir modalitats de consum i producció sostenibles, posant el focus en aspectes com ser conscients de les conseqüències ecològiques, econòmiques i socials del nostre consum, de les nostres compres. En aquest sentit, procurar alimentar-nos bé i acudir als mercats locals, als més pròxims. I, si pot ser, anar a comprar amb la carmanyola de casa. Gràcies. Moltes gràcies, Elvira. Mira, algunes de la Patricia van passar alguns comentaris de, per exemple, què és el que responen alguns alumnes de vegades quan es parla amb ells de si separen residus a casa. Per exemple, sovint diuen que no serveix per a res i consideren que no serveix, i la segona diuen que per la falta d'espai. Per tant, hi ha una societat que pensa que no servirà de res el que faci. Això ho heu dit, i potser és perquè falta pensar més en col·lectiu i no en els efectes individuals de cadascú, una mica com el que dèieu ara. I llavors també l'Albert havia parlat de la seva enquesta sobre la petjada ecològica, si coneixien el que era, no? La petjada ecològica de les persones, i la majoria havia dit que sí, però conèixer el concepte, però l'entenen, és com... M'agradaria saber si considereu que la gent entén el que és una petjada ecològica i què és per vosaltres la consciència ambiental. Qui vulgui contestar? Bueno, jo crec que també dintre de tot aquest concepte que estem treballant són les concepcions ètiques. Vull dir, que potser no n'hem parlat. Us posaré, jo crec que és un exemple una mica dolent, però us posaré un exemple. Quina diferència hi ha entre el consum d'aigua i el de residus? El consum d'aigua hi ha un comptador. Ara imagineu-vos que en vez del comptador diguéssim que cadascú digui el que genera. I del que ell digui que genera, facturarem. El residu és molt més complicat. Jo una de les transparències que sempre poso, que segur que perquè l'utilitzo sempre, és un contenidor ple, un contenidor buit i una vareta màgica d'una fada que toca allò i el ciutadà té la percepció que pot fer la marranada que vulgui, deixar-la a terra, fer el que sigui. I l'endemà és un miracle. No hi és. Ni sap el valor que té, ni el que costa, ni l'impacte. Per tant, jo crec que també s'ha de treballar, a part de tot, el concepte de l'ètica col·lectiva i l'ètica individual portada a l'ètica col·lectiva. Entens? La broma aquella que li he fet, em sembla que era la Cristina, dient ets llatina, és perquè nosaltres som de l'Europa del Sud i som llatins. Nosaltres, som més individualistes que col·lectius. Entens? I això és una cosa que és molt trist, perquè és trist per a tot, per tot tipus de... per serveis públics, pels drets, per les obligacions, però sobretot pels drets. No ens afecta res. O sigui, puja l'electricitat a termes i no ens mobilitzem. Vull dir, no passa res, mai passa res en aquest país. És un país que és extraordinari en moltes coses, però és un país passiu. Recordo un programa que van fer TV3 sobre l'educació a Finlàndia, van entrevistar una espanyola o catalana, no ho sé, que vivia allà, i li van preguntar quina diferència hi ha entre un finlandès i un català. I va dir, no, a veure, aquí es mobilitzen sempre. Allà ens mobilitzem, depèn si ens afecta a nosaltres. Aquesta és la diferència entre el sentit individual de la societat o el sentit col·lectiu de la societat. Per tant, jo crec que a part de la responsabilitat associada a ser ciutadà, em sap greu parlar de responsabilitat quan tothom parla de drets, és també els conceptes ètics.
I, perdoneu, com va dir un amic meu, que no puc referenciar perquè no me'n recordo, va dir, jo sóc usufructuari de la terra, no sóc el propietari de la terra. I, per tant, m'agradaria deixar-li als meus fills, que em sembla que també ho deia l'Elvira, m'agradaria deixar-li, com a mínim, millor de la que me la vaig trobar. I crec, sincerament, que en el meu cas no ho podré fer. Home, sempre podem deixar millors fills per la terra, no? M'ha agradat molt aquest punt que has fet, Armengol, perquè és curiosa. Me'n dono compte. Tu veus algú del nord i es dutxa 3/4 d'hora. Nosaltres ens dutxem en 5 minuts i sortim rapidet. Per què? Perquè nosaltres tenim la consciència de que l'aigua és un bé escàs. Al meu poble, l'aigua no hi havia aigua corrent, hi havia cisternes. I quan plovia, deixaves ploure una estoneta perquè es netegessin les teules i ho derivaves cap a la cisterna. I allí hi havia un motoret i anava traient aigua. I no rentaves els plats, ni tenies rentavaixelles, això per descomptat. Tenies un cossi amb aigua i sabó, ho fregaves tot, ho posaves a l'altra pica i després, xif, li passaves aigua. Què vol dir que controlem l'aigua perquè és objecte de facturació? També podem controlar l'abocament de... Mira, ara m'han posat a mi uns contenidors amb una targeta. Que, per cert, durant 2 vegades hi ha una costa potent d'aquí al contenidor, m'he deixat la targeta i he tingut que tornar enrere amb les bosses, perquè me l'havia deixat. Ara ja la porto amb un cordill penjant. Allò serveix per controlar el que jo aboco. Vaja, vull creure-ho. O sigui, a la meva targeta surt cada vegada que jo llenço orgànica, llenço envasos, llenço rebuig, o llenço paper o llenço vidre, perquè allí hi ha un lector i jo tinc que passar la meva targeta. I tinc uns dies per fer-ho. Per tant, això no és comptabilitat ecològica. Algú no està comptant les vegades que jo llenço orgànica. Per cert, orgànica no llenço perquè tinc un compostador al jardí, però voldria creure que algú està controlant les vegades que jo aixeco i tanco la tapa. Ja no et dic pesar-ho, que a Suïssa ho fan. Ja no dic pesar-ho. Però en algun lloc algú tindria que saber que jo en genero poc, molt o moltíssim i aplicar-me una taxa en funció del que genero. La progressivitat jo crec que també existeix aquí. Això és el que ens reclama una directiva comunitària concretament quan parla de taxa justa, pagament just. Per exemple, perdoneu, hem estudiat molts sistemes que existeixen a Europa. Un dels sistemes que a mi em sembla més interessant, no hi ha contribució per les bessures, pels residus, i tu compres bosses. Cada bossa val €1. I tu, com més bosses gastes, més generes, més pagues. Ho veieu factible aquí? Creieu que culturalment ho podem fer? O les bosses serien del Capravo? Al Cabral també se paguen, Ja, però no €1 la bossa. Per això insisteixo en el tema cultural i el tema ètic, que és el que, sincerament, crec que hem de fumar. Per cert, per això és el que tu deies, que el que hem de fer és que els fills sí que tinguin aquests valors. Albert, vas a intervindre, no? Sí, jo volia comentar també, quan has comentat la petjada de carboni o la petjada ecològica, si la gent sap el que és, si la gent ho entén. Home, jo penso que estem en una societat que funciona a velocitat de tuit o a cop de tuit. La informació més enllà d'un tuit té poc futur i hi ha poc rigor en general, no? Perquè, mira, ens hem accelerat, no? Però jo penso que per tenir consciència de la petjada ecològica és important que sapiguem quantificar. Si tu quan quantifiques, és una mancança que penso que tenim tots i que s'hauria d'implementar. Tu quan quantifiques te n'adones una mica del que suposa el teu comportament. Abans deia, un avió per anar de Barcelona a New York consumeix 70.000 litres de querosè. Clar, si hi ha 100 passatgers, són 700 litres per passatger. Amb 700 litres pots fer 7.000 quilòmetres amb cotxe, no? És una animalada,
Però dius, a veure, no, un viatge a Nova York, no, un viatge amb avió és això, però en canvi no el relaciono amb això altre, no? Bueno, jo crec que en el moment que poguéssim fer aquests petits exercicis, diguem-ne, de fer comparacions, això que jo faig en relació a això altre, aquest viatge amb tren en relació amb un viatge amb cotxe, tal i qual, faríem les coses més convençuts. ¿Vale? Penso que, bueno, que potser no és fàcil, no està a l'abast de tothom quantificar, però petites quantificacions sempre es poden fer. No? I després estic molt d'acord amb el que diu l'Armengol, que és molt important que hi hagi una ètica. Sense anar més lluny, és el que deies tu, no? A Barcelona, bueno, penso que és a tot arreu, no? Però el residu es cobra amb el rebut de l'aigua, perquè l'aigua té un comptador, però el residu, li preguntaries a la gent quant residu has fet i et dirien la meitat, m'entens? O no n'he fet, m'entens? I llavors, clar, si estiguéssim en una societat honesta i poguéssim sortir amb una balança i he fet tants quilos, doncs pagues tant, i hi hauria el rebut del residu, però no, perquè llavors diguem-ne que es factura d'una manera relacionada amb l'aigua que consumeixes, no? Però això és una mica absurd i tampoc incentiva el fer menys residus, no? Per tant, aquí hi ha un camí per córrer molt d'ètica i també, diguem-ne, de plantejaments innovadors, diguem-ne, en tal. Home, entenc que amb el porta a porta es vol fer aquest punt, ¿vale? És molt important. També és veritat que el porta a porta sembla que té limitacions en funció del tamany de les poblacions. L'experiència de Barcelona no ha acabat de ser positiva, en canvi en els pobles funciona molt bé. També és veritat que el porta a porta, per exemple, en algun poble que he conegut, la gent que va al cap de setmana té un problema, perquè el cap de setmana no recullen res i llavors s'ho han d'endur a la ciutat o a l'altre poble, m'entens? I, bueno, s'han d'implementar sistemes, diguem-ne, intel·ligents intel·ligents i ètics. És la intel·ligència de la gestió i l'ètica del ciutadà. Llegiré una reflexió que ha escrit en Tomàs al xat, perquè diu que l'Albert, quan ha comentat això de que hauríem de rebre les dades de respecte de la gestió de residus, el Tomàs ja ha comentat aquest matí que cada dia rebíem les dades de la Covid i per què no en rebem llavors cada dia sobre això, sobre els residus de cada territori. I el Javier també ens comenta que estem parlant de la taxa justa per a la població en funció dels residus que generem, però per què aquestes taxes no les haurien de costejar les grans productores? Bueno, en primer lloc, torno a repetir el que deia. Si van a la nostra pàgina web veuran les memòries anuals i si parlen amb l'Ajuntament corresponent els dirà cada mes els residus que es recullen, es generen, es tracten, com es tracten. Per tant, la informació i la transparència hi és. Insisteixo, que a vegades costarà més, costarà menys, però la informació hi és. I de fet, fixeu-vos una cosa, jo aquesta setmana un dia vaig estar a Salou amb els tècnics de l'Ajuntament de Salou i fan una recollida selectiva molt interessant als hotels, amb uns resultats molt bons de recollida selectiva i els hotels paguen. Una cosa que s'ha dit també aquest matí, per exemple, que m'havia oblidat de comentar-la, però és que hi ha molts detallets, les grans cadenes comercials de distribució. Jo no conec el cas d'aquí, però a Barcelona tots tenen convenis amb el banc d'aliments. Tots. No hi ha ni una que ho tiri al contenidor al que no es pot aprofitar. L'únic que no s'aprofiten, per exemple, són potitos bledine caducats, que es considera que no són aptes per a l'ús humà. Però totes van al banc d'aliments. Per què? Perquè generar residus és car. Penseu en termes de capitalisme. Jo compro matèria primera, faig un procés, m'ha costat una pasta la matèria primera, faig un procés i la mare naturalesa diu que és del 80% i tinc un 20% de residus. I d'aquests residus a sobre em fan pagar. Què vol el capitalista? No fer residus. És el primer que no vol residus. Si el residu s'ha de pagar. Si el residu és gratis, cagar de pastoret, perquè no li importarà res contaminar.
I si em permeteu, això l'Albert Vilalta ho sap molt bé, va passar amb el cànon de l'aigua. Abans tirar aigua tractada de residu industrial no portava cànon. Quan es va posar cànon, les empreses van començar a calcular les inversions en depuradora d'aigua en quants anys la podia amortitzar. I el mateix passarà, com ja veieu que s'està implantant l'impost al CO2. A mesura que vagi pujant aquest impost al CO2, hi haurà empreses i hi haurà particulars, segons quin tipus de cotxe tinguis, que et començaràs a plantejar l'incentiu de dir, bueno, si em compro un cotxe elèctric, malgrat les molèsties de moment que pot tenir, que jo crec que no en té, què m'estalvio? I sap greu, perquè llavors la reflexió no és ètica ni de convenciment, és econòmica. M'han tocat la butxaca. És trist, però és així. Més que en la societat actual potser ens movem més pels diners que per altres qüestions. I al final és una mica el que ens han ensenyat. Per exemple, el Tomàs ens diu que un exemple de quantificació del que deia l'Albert és si la tendència continua fins a finals del 2021, l'augment en l'ús d'internet per si sol necessitaria un bosc de la superfície de Síria per captar el CO2 generat. Segurament perquè no som conscients dels efectes de tot el que fem, com dèiem, i així una mica el tema d'actualitat d'aquests dies, a la celebració de la COP i un concepte que encara és a grans polítics i grans responsables, que encara en parlem molt, és del creixement sostenible. Al principi de les exposicions ja heu parlat de què entenem per sostenible, què és el que és realment sostenible. En el punt en què estem, un creixement pot ser sostenible avui en dia? Existeix? Albert, Elvira, Armengol, qui vulgui. Aneu intervinguent. Bueno, no sé si existeix, però hi hem de tendir. Jo ho torno a repetir. Us explico el segon principi de la termodinàmica. Jo vull el retorn d'envàs. Vull retornar-lo. Tothom et dirà que el retorn d'envàs és genial. Al País Basc hi havia unes màquines que tu posaves unes monedes i et sortia una botella de llet. Allí al pagès li diuen el casero, no? Al casero et sortia una botella de llet. Tu, quan havies acabat la llet, anaves a la màquina i li foties la botella de llet. Pregunta, el casero què farà? Omplirà la botella de llet? No, la rentarà. Com que la rentarà, embrutarà aigua. Això és el segon principi de la termodinàmica. Quan jo agafo els plats i, com deia l'Elvira, no com es feia abans, sinó com es fa ara, que el foto dintre un rentaplat, els plats estaven nets, he menjat, els he embrutat, el foto dintre un rentaplats, apreto un botó, hòstia, em tornen a sortir nets. Sí, però per la claveguera ha sortit l'aigua amb el sabó, la brutícia i tot això, que haurà d'anar a una depuradora. Aquesta depuradora acabarà fent un fang d'una depuradora que s'haurà de gestionar. Això es diu segon principi de la termodinàmica. El residu zero no existeix. Sostenibilitat. Hem de tendir a la sostenibilitat, però sí que és veritat que l'home sempre depèn d'alguna cosa. Perdoneu-me la simplificació, l'edat de pedra, l'edat de ferro, l'edat del coure, l'edat del petroli, ara potser serà l'edat del liti, potser, no ho sé. L'únic que sé és que el que tenim fins ara no ha funcionat i ens ha portat a una situació de verdadera risc ambiental. I, per tant, hem de tendir a la sostenibilitat. Ho aconseguirem? Jo crec que aquest és el gran repte que té per davant la humanitat si vol continuar vivint en aquest planeta. Jo, si de cas, contestant una mica a la teva pregunta, si pot haver-hi creixement sostenible, últimament, clar, a veure, el creixement l'associem amb el nombre d'operacions, no? Amb ventes, exportacions, producció, béns de consum que vens, tots aquests paràmetres, diguem-ne, que el tenim definit amb el PIB. Si el PIB creix, tot va bé, no? I la borsa va bé. I si decreix, doncs tot va malament, no?
però ara estan sortint, ara no m'ho sé exactament, no? Però el PIB com a índex està en crisi. Estan començant a aparèixer, jo no sé si hi ha de manera oficial a algun país, jo crec que sí, ara no recordo quin, però comencen a tenir paràmetres, diguem-ne, per mesurar la riquesa d'un país que no només són paràmetres econòmics de venda, de compra i de consum, no? Que tenen a veure, quants productes has vengut i quants has comprat i la balança comercial, sí. I quin grau... I la gent és feliç o són uns desgraciats? I això ho inclouen en un paràmetre. I la gent té a prop un espai natural per anar a passejar cada dia i fa 6 hores i després en fa 4 en família, o està 10 hores a la feina i després arriba a estar recat. Sí, tots aquests paràmetres, jo crec que quan parlem de creixement sostenible, jo crec que ens hem d'inventar un nou paràmetre, diguem-ne que la part econòmica inclús pugui tenir increment zero, però tu puguis dir, jo he crescut, diguem-ne, econòmicament hem vengut tant, hem comprat tant i la balança comercial és així, però el repartiment, per exemple, el tema repartiment de la riquesa, és un paràmetre. Tot això no ho reflexa el PIB, no? Llavors, jo el creixement sostenible l'associo més amb buscar aquest nou paràmetre en el qual ens hi hem de referir, que dir, ara farem creixements negatius durant 10 anys, menys 1%, en endavant, anar fent, no? Perquè llavors això ens demostra que això genera atur, que genera molts problemes, no? I llavors jo crec que hauríem d'aconseguir arribar a uns creixements econòmics super lleus o moderats i uns creixements socials i equitatius molt importants i basar-nos sobretot en els segons, no? És complicat, però no sé, l'Armengol deia que sí, aquests paràmetres s'estan posant sobre la taula. Sí, efectivament. Hi ha una nota que és veritat, el primer país va ser Bhutan i el segon Nova Zelanda. Soc admirador de la seva primer ministra. Avui precisament... Un admirador. Avui precisament parlàvem, l'Ajuntament de Tarragona s'enfronta amb un nou repte i és que hi ha una sentència que es va carregar el nostre planejament general. A correcuita hem demanat unes normes subsidiàries de planejament urgents per no quedar-nos amb un pla que està més que obsolet i mentre no s'elabora el nou pla. I precisament he tret justament aquest exemple. Ara parlàvem de quantificar, de dades, però no de dades quantitatives, sinó també qualitatives. O sigui, no parlem solament de quina és la renda per càpita, sinó parlem quin és el teu nivell de felicitat, quantes hores has dormit aquesta setmana, quant temps has dedicat a parlar amb la teva germana, quant tardes per anar de la feina a la uni o a casa, has menjat assentat la majoria de vegades dels teus dies laborables, quan has dedicat a llegir, hi ha silenci al teu carrer, quants metres cúbics d'arbrat o de O2 li toquen per càpita als ciutadans de la teva ciutat? Coses quantificables, mesurables i coses que són perceptibles. Me'n recordo que abans fèiem índex de coeficient d'intel·ligència i resulta que només són intel·ligents els que saben de matemàtiques i de física. Doncs no, hi ha coeficients molt alts entre músics, entre artistes i entre ballarins. Crec que aquesta visió l'hauríem de canviar. Moltes necessitats creades. Realment és necessari que jo faci 2 viatges transoceànics a l'any per publicar les fotos del meu viatge i sentir-me realitzat? Realment cal que tingui 40 parells de sabates, rotllo i mel de Marcos? Cal que, no sé, mengi una paté d'ànec alimentat, forçant el seu fetge i amb un embut a la boca? Cal que mengi carn cada dia si aquesta carn genera molt metà i resulta que exhaureix la terra perquè ha de generar un munt de blat de moro per alimentar un munt de vaques estabulades que, a més, estan sobremedicades
i que els hi posen hormones fins a les celles, doncs potser no cal menjar carn cada dia. I potser no cal anar-se'n a Nova Zelanda un any sí i un altre no. Crec que vivim en una societat de l'opulència. Aquests dies de confinament, jo crec, no sé vosaltres, que tots hem pensat, perquè per un moment hem sigut conscients que hi ha articles que nosaltres pensem que el món ens el deu, que som mereixedors d'alguns productes i que resulta que poden desaparèixer. I ara us faré riure, el paper higiènic. Passa alguna cosa si no tenim paper higiènic? Passa alguna cosa si no hem comprat llet i s'ha exhaurit? I quants supermercats han vist buits quan ens van dir que ens confinaven? Crec que li han vist les orelles al llop. És allò que veiem com una cosa usual, pot desaparèixer. I pot ser que no ho trobem. Ahí lo dejo. Que no és a vegades triar el que consumim, sinó potser consumir menys. Quan va el baratament alimentari hi ha? Un exemple, Suïssa té diverses dates de caducitat. El divendres els estudiants de les ciutats suïsses van tots a comprar perquè hi ha la caducitat de frescura, que ells en diuen, que encara es pot consumir a curt termini i que és obligatori que els establiments l'ofereixin a la meitat de preu. I les famílies que tenen pocs recursos o els estudiants, mira com se'n van corrents tots el divendres a comprar aquell producte. I la segona caducitat és una caducitat ja immenjable i fins i tot també ho aprofiten. Doncs potser aquesta mesura, que és molt senzilla, la podríem adoptar. Si és que moltes coses simplement es tracta d'exportar-les i aplicar-les aquí. Ja han fet la pràctica en altres llocs i funciona. Fem una mica d'introspecció. Gràcies. Moltes gràcies, Elvira. La Judit em comentava que alguns dels alumnes el que veuen és que tenen molta pressió per fer el mateix que fan els altres. I, de fet, per exemple, aquest matí, quan has parlat del paper de vàter, hem rebut una xerrada sobre una ponència molt interessant sobre el canvi com ha afectat la Covid-19 als hàbits de consum i han parlat de la tendència a les compres de pànic, que ho ha nombrat la Maria del Mar, una investigadora de la URB, i explicava com tendíem a això per veure que l'altra persona ho feia, no? Si ell té paper de vàter, perquè se l'estan portant, que no em queda jo sense també, doncs el vaig a comprar. Ens quedem amb aquesta imatge. I bé, el Tomàs ha escrit una pregunta al xat i és que li agradaria saber què en penseu de la influència de la globalització en la degradació mediambiental i quines mesures possibles es podrien posar en pràctica per reduir el seu impacte. És una pregunta molt oberta. La primera qüestió, per què va haver la globalització? Perquè hi havia països que produïen baratet i que perquè el transport era baratet. Ara tenim una crisi logística mundial important. Tot això sense aplicar-los impostos al CO2 per les emissions dels vaixells i dels camions i de tot això. Però quan tot això, jo crec que la globalització va tocar sostre i també les directives comunitàries parlen d'un principi que per a mi és un principi sagrat, que és el principi de proximitat. Jo trobo que això sí que és veritat que la globalització va fer l'especialització de països. Fixeu-vos la crisi que hi ha amb els cotxes i els microchips. Doncs clar, és difícil que un país tingui de tot, es faci els microchips, el faci no sé què, i tot això està distribuït. Però això tard o d'hora s'haurà de fer una reflexió mundial i diguem, entenc que té el límit que té. Pensem també, i perdoneu, arrel de la pregunta d'abans i parlant de sostenibilitat, jo no em refereixo només a sostenibilitat ambiental, sinó que quasi diria sostenibilitat de la pròpia humanitat. Avui sentia per la ràdio, em sap greu perquè no ho puc contrastar, sentia per la ràdio que l'estat espanyol és el tercer estat europeu amb més risc de pobresa infantil. Per tant, abans que parlàvem de felicitat, no? O sigui, una de les grans drames que tenim és les desigualtats. I és un drama, és una qüestió que tard o d'hora també ens interpel·larà, no?
no ho he dit abans, però penseu que a l'estat espanyol es calcula que el frau fiscal és superior al 20% del PIB. Imagineu el 20% més de PIB, les coses que es podrien fer. De tenir el 20% o no tenir-lo és de ser pràcticament país ric a ser el que som, del muntón. I perdoneu, el frau fiscal també està associat amb aquest concepte de col·lectivitat. Suposo que el que fa frau fiscal no vol carreteres, no vol col·legis, no vol hospitals, però això sí, vol serveis, però un 20 i pico % de frau fiscal. Aquesta és la realitat. Llavors, això em recorda una mica el que l'Albert deia, no? D'aquestes preguntes claus que es fa a la canalla i amb un qüestionari, ara no recordo de quin país era, però els nens els hi preguntaven: tu copies els exàmens? I ell deia: no, però m'ho dius de veritat, no copies? No, quina vergonya. Quina vergonya si copiés. Bueno, és aquesta mentalitat, no? Uns copien i alardegen d'haver copiat i els altres no copien perquè els hi fa vergonya fer una competència deslleial als seus companys de classe. Aquesta és la diferència de lectura entre el que diem corresponsabilitat, no? És això el que hem de canviar, aquest paradigma. Efectivament. I perdoneu, anant una mica més enllà i que ningú se m'ofengui, hi ha gent que això ho correlaciona amb l'educació protestant o l'educació catòlica. L'educació catòlica, bàsicament, és, escolta, jo mato 3 o 4, em confesso i a mi em perdonen. És qüestió de que les faltes tenen un tractament més suau. Els protestants no ho veuen així, ho veuen diferent. I probablement també això és un tema idiosincràtic social. Albert, vols apuntar alguna idea? Sí, bueno, jo volia afegir sobre el que deia el Tomàs, em penso que has dit, sobre la globalització. Una mica coincideixo amb l'Armengol, no? O sigui, la globalització pel medi ambient ha sigut un desastre. O sigui, països que arrasen selves per fer oli de palma, per enviar-ho, per fer no sé què, no? Vaixells enormes que van de la Xina fins a Europa, que s'han de construir, que gasten un fuel, que més el fuel que gasten els vaixells, com que el tiren al mig del mar, és la cosa més indecent que hi ha, no? De contaminant, i productes que consumim a casa que es fan a l'altra punta del món, no? Llavors, és que no té sentit. O sigui, ara no té sentit. Jo crec que la proximitat equival a baixar la petjada de CO2 d'una manera directa. I, a més, que és que contribueix a, diguem-ne, a una societat equilibrada i estable, no? Quina solució hi hauria a això? Bueno, no sé, potser els països haurien de dir, bueno, mira, jo només agafaré de fora el 30% dels productes perquè són els que no tinc aquí. Però no em dedicaré a cultivar, ara m'ho invento, no sé, papaies o coses que no es fan aquí, sinó que cultivarem a granes, no? I que a cada lloc, diguem-ne, es treballi el que es té, es generi el recurs, o sigui, s'aprofiten els recursos que es tenen localment, s'eviti quilòmetres de transport, i a la vegada estàs potenciant la idiosincràsia de cada societat, no? Vull dir, llavors, evidentment, com deia l'Armengol, hi ha un percentatge de productes que no els pot tenir cada país, perquè hi ha tamanys diferents, perquè hi ha preparacions diferents i tal, no? Els xips, bueno, escolta, potser sí que s'ha de preveure, no 2, no, 5 fàbriques de xips mundials i que cada fàbrica abasteix un grup de països, no? I amb això, repartir-se una mica aquest percentatge, diguem-ne, exterior, no? Però intentar que sigui un paràmetre de rebaixar aquesta globalització, no? Perquè en la mesura que la rebaixem, doncs tindrem, diguem-ne, menys impacte ambiental, menys petjada de carboni en cada producte que fem servir.
Aquí podríem parlar també, una de les mesures que afavoreix el consum de proximitat i la producció de proximitat és el fet que molts estats han creat una moneda local que serveix per intercanviar productes a nivell local, que després es pot convertir en altres monedes, perquè el que fomenta és una mica el consum. Jo et compro els materials per fabricar una bossa i aquesta bossa em dona per comprar de l'hort del costat. Tinc aquí un experiment, l'hort bosc, que produeixen algunes ciutats, no molt grans, mitjanetes, i diu, el nostre organisme no està preparat per consumir tants cereals, potser per això tenim tants celíacs. Ha de consumir baies, herbes, fruita. I posava un exemple, 1.000 metres d'hort urbà van produir el primer any 32.000 euros, el segon any 39.000 euros i el tercer any d'haver creat aquest hort de 1.000 metres va arribar als 57.000 euros. I tot això alimentava a les famílies dels barris colindants amb aquests 1.000 metres. 1.000 metres tampoc és tant. I ja no és solament alimentar-se, és on conviure, on experimentar lo gratificant que és cuidar la terra amb una aixada, sense cap maquinària i obtenir-ne un fruit. Referent a això que dius, Elvira, i que al principi has parlat també de la relació del mindfulness amb els hàbits de consum, i has mencionat a la Vandana Shiva, que per mi és una referent, perquè parla de la teoria de l'ecofeminisme, no sé si ho coneixeu, que el feminisme ja l'entén com que hem de canviar la forma entre que les persones interactuem entre nosaltres per respectar-nos, i al final la clau de l'ecologisme és això també, canviar la forma en què ara mateix la societat, els humans, estem interactuant amb la Terra. I és una idea que em sembla molt bé, i avui hem parlat, durant aquesta taula hem parlat molt de la importància ètica, no? de que és un canvi ètic i són uns canvis, i són els hàbits, no els hem de canviar per comoditat o per això, és la nostra responsabilitat una mica. La Pati, la compi, aquí, em passa una pregunta i diu, creiem en un món molt ideal, un món que ens agrada a tots, però pot sobreviure tota la humanitat de forma natural? Estem adaptats per fer un canvi tan gran? I ja serà l'última pregunta, d'acord? Bueno, jo crec que és una molt bona pregunta. Jo contesto com tot, no? A títol personal, i potser a vegades contesto amb massa vehemència, i que no vol dir que pensi que tinc raó, no? Sinó simplement que expreso una opinió, jo diria, d'un ambientalista emprenyat. És allò que deien del català emprenyat, però jo soc un ambientalista, em considero ambientalista emprenyat. Mira, aquesta jo crec que és una gran pregunta. I és una pregunta que té una connotació ètica molt important. I és contestar-se quants habitants pot mantenir la Terra d'una forma humanament, diguem, no diré sostenible, però humanament correcta. Si féssim aquest exercici teòric, que insisteixo, és un concepte ètic, tindríem un problema molt gros. I és que la resposta és que no podem mantenir a 8.000 milions de persones. I, per tant, no sé quin és el número, però que tard o d'hora algú, o alguns, com Xina ho va fer una mica a lo bèstia, perquè tenen aquest sistema de restricció de nadons, però que és una pregunta que jo, sincerament, a títol personal me l'he formulat més d'una vegada. Una pregunta realment molt interessant. També crec que no estem ara en circumstàncies de prendre aquesta decisió, i, si em permeteu, això ve al fil d'una cosa que jo crec que ens falta molt en aquesta societat nostra, que és lideratge. O sigui, necessitem lideratge. Un lideratge ètic, insisteixo en la paraula ètic, honrat, no només de percepció honrada, sinó de realitat honrada, i que la gent el vegi de forma honrat, perquè, insisteixo, tard o d'hora s'haurà de fer reflexions com aquesta. Ja dic que, per sort, no ens tocarà a la nostra generació, però que és una pregunta molt pertinent.
Moltes gràcies, Armengol. Doncs, Albert, Elvira, si voleu fer una última reflexió per tancar la taula ja. Elvira? Albert, Elvira? Sí. No, jo crec que ha quedat tot dit. La Terra no pot mantindre a tanta gent amb aquest nivell de consum. O baixa la gent o baixa el nivell de consum. Som uns sobrealimentats, uns sobrevestits, uns sobreviatjats. Crec que som uns depredadors, en el fons. Que dius, sobre gent, potser sobrem tots. Potser la Terra el millor favor que li podríem fer en aquest moment és extingir-nos, així tal qual. Ja sé que és molt radical, però posats a parlar radicalismes, però com que això passarà segurament, ja estan parlant de la 6ª extinció, és a dir, no hi ha cap animal que estigui, com nosaltres, autodestruint el seu propi hàbitat. No n'hi ha cap, que jo sàpiga no n'hi ha cap. En tota la història de la humanitat, les civilitzacions, la vida s'ha extingit per causes externes. Un meteorit, una glaciació, un canvi sobtat. Nosaltres estem contribuint activament a que això passi. Estem desequilibrant-ho tot. De fet, ara estem parlant del CO2 i de l'O2. Estem parlant d'una generació que no tindrà aigua. Serà un bé de luxe. Estem parlant que hi ha migracions climàtiques i alimentàries, que abans es produïen per una guerra i ara són per canvis que nosaltres estem produint en el nostre dia a dia. Que potser això dit així sembla inabastable. Com podem canviar o revertir o minimitzar aquests efectes? En petites accions del dia a dia. I no vol dir que això és culpa de les administracions. És una corresponsabilitat de tothom, d'empreses, de persones, d'estats, de tots. No podem defugir això. No es busquen culpables, sinó responsables. I responsables ho som tots. I amb això ja acabaria. Gràcies. Moltes gràcies, Elvira. Albert? Bueno, jo una mica... Si estem preparats per fer això, home, tot indica que no, que som molta gent, que tots volem viure molt bé i tal. Jo crec que bàsicament, diguem-ne, hem de prendre grans decisions col·lectives, hem de no ser egoistes, ¿vale? I que tenim la sort que tenim una tecnologia sobre la taula, en general, diguem-ne, que ens pot permetre, diguem-ne, una circularitat econòmica, no? Però no, la tecnologia és l'instrument, però és que no el fem servir. És a dir, hi ha tants interessos creats i tanta riquesa que vol seguir tenint-ne més que no deixa que les coses s'implantin amb naturalitat i amb eficiència, no? Llavors, jo crec que tenim bàsicament un problema de governança, ¿vale? Que traduït a el que deia l'Armengol, lideratge, sí, governança. O sigui, tenim els mitjans, sabem com fer energia amb el sol, sabem com optimitzar l'aigua, com regar gota a gota, sabem com no tenir fills o com no tenir-ne 10. Tot això ho sabem, ¿vale? Ens cal honestedat i governança, ¿vale? I em fa gràcia ara a Glasgow aquests dies. Diu, bueno, no, la Xina ara es planteja fins al 2030 assolir un pic de carboni perquè sí, és el 30% de les emissions són d'ell, però ells han decidit fer un pic de carboni abans del 30 i retrasar 20 anys, diguem-ne, la neutralitat que tothom es planteja. Ells el 70, ¿vale? Bueno, doncs això és egoisme. No, clar, vull dir que se jodan los otros i jo no sé què, no? A l'altre país, igual. I al final, els ciutadans els exigeixen als seus països aquests compromisos. O sigui, jo crec que tenim un problema de governança i d'honestedat. Però que les eines les tenim. Ara, no sé si les farem servir bé. Moltes gràcies, Albert. Elvira, Armengol, crec que ha estat una taula molt interessant. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui. La gent pel xat està dient que està molt contenta
i que han après molt de les intervencions i crec que sí que ha estat així. Doncs res, donem per acabada la taula rodona. Moltes gràcies per estar avui aquí.